És un plaer per a mi donar-los la benvinguda a aquesta taula sobre el reconeixement estatal d'una llengua minoritària en el marc d'aquest Simposi Internacional sobre Drets Lingüístics i Cohesió Social en Societats Multilingües. No English. Ah, sembla ser que hi ha problemes de... que no funciona la traducció simultània a l'anglès. Is it working? Sí, sembla que ja funciona. Bé, darrerament els catalans són motiu. Now it works. Darrerament, deia, els catalans són motiu de comparacions, diguem-ne, desencertades per part de càrrecs diplomàtics, i en canvi avui ens plau de comparar-nos amb dues experiències europees que sentim ben properes, les de les societats de Finlàndia i de Flandes. I si ens sentim propers és per la voluntat d'aprendre'n i sobretot perquè totes tres societats, la finesa, la flamenca i la catalana, tenen la convicció que la defensa i promoció de les pròpies llengües és allò que ens obre el món. Que la defensa dels nostres drets lingüístics no és cap gest de tancament, sinó que ens projecta en la universalitat d'aquests drets lingüístics. Totes les comunitats lingüístiques tenen dret que respectin els seus drets en tots els àmbits de la vida. El títol de la taula és Reconeixement estatal d'una llengua minoritària. Ens centrarem en aquest tema i per fer-ho disposem de dos ponents d'excepció. En primer lloc, parlarà Per Olav Michael Stenbeck. És màster en Ciències Polítiques per la Universitat d'Helsinki i des del 1999 ostenta el títol de ministre honorari concedit pel president de la República. Ha estat ministre d'Afers Exteriors i ministre d'Educació. Recordem que fa poc s'ha publicat a Catalunya un llibre de pedagogia que es titula Gràcies, Finlàndia. Ha estat ministre d'Educació del seu país. També ha ocupat diversos càrrecs al Parlament finès i ha estat secretari general del Consell de Ministres Nòrdic. En l'actualitat, Per Stenbeck és membre directiu de diverses fundacions dedicades a qüestions humanitàries i també a la infància i a la joventut. La seva serà la primera intervenció i després escoltarem en Bart Wickers. Ell és l'Ombudsman flamenc des del setembre del 2010. És llicenciat en dret per la Universitat de Lovaina i especialista en dret públic. Abans d'assumir l'actual càrrec d'Ombudsman, va ser auditor del Consell d'Estat, que és l'òrgan judicial que supervisa el govern i les lleis que aquest govern elabora. És, doncs, un plaer per a mi donar la benvinguda i la paraula a Per Stenbeck. Thank you very much, Benoel Good, senyora. Moltes gràcies. I really hope that I will be able to keep you awake during this very difficult... Benvolguts, senyores i senyors, espero poder mantenir-los desperts després d'aquest període després de dinar. Se li diu la mort súbita postprandial a Finlàndia. Però vaja, estic content d'haver sentit que el moderador compari Finlàndia i Catalunya. Això era per mi una nova perspectiva. Jo intento veure quines són les similituds i tornaré a parlar de la qüestió durant la meva xerrada. Però en qualsevol cas és afalagador perquè veiem que Catalunya no diria que és una minoria, però vaja, el català el veiem com la llengua més potent a Europa per drets propi. Una llengua que sota totes les circumstàncies sobreviu, a diferència de moltes altres llengües que estan en el nostre continent. Voldria dir que el mapa lingüístic del món està canviant dramàticament. Sabem com va la direcció. El nombre de llengües parlades vives està reduint-se ràpidament. N'hi ha com unes 6.000 aproximadament en el planeta.
però aproximadament el 52% d'aquestes llengües són parlades per menys de 10.000 persones, és a dir, són llengües molt petitones. El 28% té menys de 1.000 parlants i el 10% la parlen menys de 100 persones. Aquesta és la realitat. La realitat, d'altra banda, si això ho comparem amb altres estadístiques, podríem dir que el 96% de les llengües del món són parlades per només el 4% de la població mundial i que el 4% de la població de les llengües són parlades per al 96% de la població mundial. Totes aquestes estadístiques les deixo sobre la taula, potser són una mica intrigants, però en qualsevol cas deixen una imatge bastant clara. Les llengües petites desapareixen i les grans cada cop són més dominants. Europa és el continent on hi ha un nombre menor de llengües vives i Àsia i l'Àfrica encapçalen la llista de la diversitat lingüística. Les llengües han anat morint al llarg de la història. Les comunitats lingüístiques han vingut i han marxat, han arribat i han passat. Tanmateix, el que està passant en l'actualitat és extraordinari. Mai aquest impuls cap a l'ús mundial d'unes poques llengües ha estat tan potent, però tampoc mai hi ha hagut tantes proves que sense una llengua pròpia un no pot expressar la seva identitat cultural ni definir-se com a ésser humà. I quines llengües sobreviuran en aquesta evolució global? Hi ha evidències, potser científiques, que ens diuen que un grup amb una llengua viva ha de contenir com a mínim 100.000 membres per tenir possibilitats d'enriquir la nostra diversitat lingüística i cultural. Però, a més, hi ha dues altres condicions prèvies per a la supervivència que reflecteixen el tema d'avui. Els parlants d'una llengua petita i ben sovint minoritària necessiten un territori on puguin exercir el dret a utilitzar la seva llengua i necessiten reconeixement d'aquest dret. Aquí voldria referir-me a la meva experiència de 40 anys en diferents situacions marcades per diferents polítiques lingüístiques i també a la recerca acadèmica. Entre la recerca acadèmica hi ha un estudi de José María Araiza, imprès a la revista de Dret Públic Europeu, i l'esmento perquè va passar temps a Finlàndia fent recerca allà, a una universitat sueca. Ara m'agradaria formular-me una pregunta. El dret per utilitzar la llengua pròpia, independentment de les seves dimensions en relació amb altres llengües, està reconegut a l'actualitat, avui? La resposta és que sí, que no. Jo no sóc un investigador acadèmic, així que no m'extendré en la riquíssima flora de convencions, declaracions i cartes que se suposa que regulen i protegeixen aquests drets. El que sí que sé, però, és que el dret a una llengua pròpia no s'ha declarat com a part inherent dels drets humans, de la doctrina dels drets humans, i que tampoc no hi ha cap doctrina vinculant mundialment que es pogués considerar com la carta magna de les llengües minoritàries del món o les llengües parlades per grups petits de persones. Aquí tenim la Declaració Universal dels Drets Lingüístics, publicada aquí a Barcelona el 1996. Promulgada per la UNESCO en una de les seves reunions. No és un document vinculant, però sí que és una declaració sobre aquests drets i ja em sembla que aquest podria ser l'objectiu per a qualsevol carta universalment vinculant sobre aquesta qüestió. No estic parlant d'Europa en concret, sinó de la situació mundial. D'altra banda, nosaltres creiem i desitgem que Europa sigui el bressol de drets i valors, el continent a través del qual el poder tou pot influir i humanitzar la resta del món. Això és el que pensa la població en general, també la població de molts països. Traiem el barret davant dels canadencs, esclar. Però hem sentit parlar ja del plantejament europeu i m'agradaria referir-me al Consell d'Europa i a la Convenció Marc per la Protecció de les Minories Nacionals del 1995. Les clàusules d'aquesta convenció, ja ho hem sentit, són ben divulgades, les ha comentat el nostre orador noruec aquest matí, i per mi n'hi ha prou amb esmentar un paràgraf, un article, el seu article 14, que diu, i cito,
Les parts es comprometen a reconèixer que qualsevol persona que pertanyi a una minoria nacional té el dret a aprendre la seva llengua minoritària. Final de la cita. Aquí ja ho diu tot. Aquesta és la meva opinió. Si aquest és el punt de partida per a qualsevol estat o per a qualsevol legislador, aleshores ja anem per bon camí. Sabem, però, que les realitats no són tan afalagadores. No podem pretendre que aquesta convenció s'estigui aplicant arreu en tots els estats europeus, ni tampoc que hagi influït en la resta del món. Fins i tot alguns estats que han ratificat la convenció troben camins per negar a les seves minories els drets que la convenció els concedeix. I la manera més dura és senzillament negar l'existència d'una llengua minoritària dient que aquest grup de persones només estan parlant un dialecte o que parlen una llengua dolenta o una llengua equivocada, senzillament. De fet, a Europa hi ha tres grups d'estats. El primer reconeix dues llengües oficials o més: Finlàndia, Suïssa, Canadà, fora d'Europa, Irlanda, Bèlgica, Singapur, també fora d'Europa, Sud-àfrica i Bolívia. És un grup petitó, no? No en són gaires. Potser me'n deixi algun, però són aquests els estats principals que reconeixen dues o més llengües oficials. El segon són... La segona categoria contenen estats nacionals, però reconeixen minories dins les seves fronteres: Eslovàquia, Romania, Hongria i Sèrbia, si no m'equivoco. El tercer grup se suma a la idea del nacionalisme, a la ideologia pura del nacionalisme, negant l'existència de minories, fins i tot encara que n'hi hagi. Països com França, Grècia o Turquia. Turquia està bastant en la direcció dient, però encara no hi ha arribat. Em refereixo als curts. La diversitat lingüística no és popular, ni tan sols dins la Unió Europea, amb els seus 24 idiomes oficialment reconeguts. Veiem un exemple recent. Explicaré una cosa que jo conec. Quan es va publicar el nou programa Erasmus Plus, a finals de l'any passat, als ciutadans se'ns va dir que hi hauria més diners disponibles per la formació en idiomes, però que les assignacions se centrarien a partir d'ara en les cinc llengües més populars entre els estudiants, més demandades, és a dir, anglès, francès, alemany, espanyol i italià. La trista explicació sembla ser que en la proposta original presentada per la Comissió Europea es feia una referència clara a les llengües minoritàries o regionals, però aquestes referències van ser esborrades pel Parlament en funció de l'informe del Comitè de Cultura i Educació del mateix Parlament. No em sorprendria que els membres de cinc països concrets, i no cal esmentar quins són, haguessin contribuït a aquest resultat final. És ben sabut que Europa té dos camps pel que fa a la promoció de les llengües menys parlades. Un interpreta les llengües regionals i minoritàries com un factor de divisió, en canvi d'altres pensen que la diversitat lingüística enriqueix les nostres societats i cultures. Aquest abisme europeu no s'ha curat gràcies al procés d'integració dels darrers 40 anys. De fet, aquesta falla ha rebut encara o ha adquirit unes dimensions encara més perilloses i noves connotacions quan la Unió Europea va acceptar nous membres de l'Europa de l'Est sense aconseguir unes garanties fiables i duradores pel que fa a la voluntat d'aquests estats multilingüístics de posar-se a l'alçada de les valors expressats en les convencions ratificades pels mateixos estats. Jo vinc d'un país en el qual les relacions entre la llengua minoritària i la majoritària ja s'han establert en la Constitució com dues llengües nacionals equivalents en una regulació i una Constitució. També, a més, podria dir que en un tractat internacional estan consagrades en un tractat internacional per una zona autònoma, les illes Åland. Segons alguns investigadors i especialistes en llengües, Finlàndia es ven o es planteja o es presenta com un model de rol pel que fa a la tolerància entre els diferents grups lingüístics. Normalment la teoria i la pràctica són dues coses que no sempre van de la mà, però en qualsevol cas segur que podem aprendre coses del cas de Finlàndia. Com és possible que ja tan aviat com el 1918-1920, quan Finlàndia va independitzar-se i el nacionalisme lingüístic i ètnic dominava Europa, dominés Europa, independentment dels bons esforços realitzats a París pel president Wilson, les coses aneixin així?
Sempre hi ha raons que expliquen per què els països es troben en una situació lingüística concreta i la història de Finlàndia dona la resposta. 600 anys com a part integral del regne de Suècia i 110 anys com a un ducat autònom de l'imperi rus van modelar la nostra nació. El suec, llengua minoritària, va ser durant segles la llengua d'aprenentatge de l'administració i dels negocis, però el finès va adoptar la posició que li corresponia en les dècades abans de la independència. Els grups lingüístics van lluitar contra l'opressió russa, la russificació, també russificació lingüística. La meva mare deia, quan anava a l'escola, va morir ja fa molts anys, que ell tenia 16 hores de rus, d'ensenyament del rus, a la setmana. Aquesta era una mena d'immersió lingüística ben clara, obligatòria. Estic parlant del 1916. Els grups lingüístics, com dic, van lluitar en contra, van lluitar plegats en contra de la russificació fins a l'arribada de la revolució. Després de l'arribada de la independència es va redactar una primera constitució i els seus articles sobre la llengua es basaven en el que s'anomenava, el que jo anomenaria, un contracte social entre la majoria i la minoria. Tot i que això no es va especificar en aquests termes, però la realitat era aquesta. Això és el que va crear la base de la Constitució amb dues llengües nacionals. Aquests contractes invisibles i intuïtius, en general, tenen molt a veure amb els vincles que mantenen junta una societat. En el cas de Finlàndia va ser l'acceptació per part dels dos grups lingüístics de les noves realitats. Primer, una societat plenament democràtica, una república i un sistema parlamentari en el qual els grups lingüístics havien de ser iguals davant de les lleis amb els mateixos drets i obligacions. Això pretenia eliminar les tensions entre la llengua minoritària, que era l'antiga dominant, i la majoria actual. Això va funcionar bastant bé durant les primeres dècades i el creixement de la cohesió social i lingüística, en part, també explica la supervivència de Finlàndia en la Segona Guerra Mundial. Però no tots els països multilingües tenen una història que porti al reconeixement d'una llengua minoritària com un idioma nacional en igualtat de condicions. Depèn de la història específica de cada país. Els suecs de Finlàndia van aconseguir reconeixement, però només parcialment. Perquè per la seva supervivència faltava el territori. He dit que hi ha dues categories, territori i reconeixement, necessàries per a la supervivència. A nivell local, la nova república creava dues categories de municipis, els monolingües i els bilingües. Un monolingüe podia tenir el finès o el suec com a llengua administrativa, la bilingüe tindria qualsevol dels dos com a llengua majoritària i el cens de cada 10 anys decidiria una mica l'equilibri. A l'actualitat, els municipis del 1920 es troben sota amenaça d'extinció, ara que l'economia global demana unes unitats molt més grans i menys respecte per als límits històrics, socials i sensibilitats ètniques. Passa el mateix en molts altres països. Alhora, la immigració està canviant el panorama demogràfic i és ben conegut que els immigrants en general senten pressió per aprendre la llengua majoritària i se salten la minoria. Hem sentit algunes regles especials que a mi m'han fascinat, de veritat. Això de tenir una quota d'un 4% que acceptin la llengua minoritària o que l'assumeixin com a pròpia m'ha semblat espectacular. D'altra banda, el mapa demogràfic de Finlàndia va canviar radicalment. Més d'un milió de persones del nord i de l'est s'han traslladat cap a les zones urbanes que envolten la capital, que tradicionalment és una zona de parla sueca. Potser els que parlaven suec en els anys 20 van cometre un error quan no van demanar una autonomia lingüística basada en el territori per les zones on ells eren majoria en aquella època. Aquesta alternativa existia en principi, però no es va materialitzar a causa de les divisions internes entre la minoria i la tensió entre els que estaven a favor de la integració i els que estaven a favor de la tradició, cosa que passa ben sovint en la política de les minories. Els integristes, dirien en espanyol. L'experiència de Finlàndia destaca alguns punts dels quals podem aprendre en el terreny
de les minories lingüístiques. Ni les millors cartes ni les millors constitucions duren per sempre. De fet, el que acaba manant són els fets, el que passa sobre el terreny. Fa falta la doble garantia de reconeixement i territori, i cal mirar al futur, i molt lluny. El reconeixement actualment exigeix flexibilitat, vigilància i unes bones institucions per salvar els reptes als quals s'enfronten totes les minories. A Europa estem experimentant aquest ressorgir de partits que estan jugant amb els sentiments nacionalistes o fins i tot racistes de l'electorat. S'espera que aquestes forces adquireixin encara un més gran protagonisme en les properes eleccions europees del mes de maig. Les seves plataformes combinen com a mínim tres elements: ser antieuropeus, antiimmigració i ser nacionalistes. I això no deixa espai per qualsevol tipus de minoria, ni les lingüístiques ni les d'altres tipus, sexuals, ètniques o el que sigui. També tenim a Finlàndia aquesta mena de partit, potser amb algunes petites modificacions. Semblaria que l'objectiu ocult seria anar derogant les lleis que van crear aquell contracte social que he esmentat abans. Aquests partits mai no guanyaran una majoria simple en cap país europeu, això és el que jo penso, però el risc és que contaminin el cos de la política i facin que altres partits polítics siguin més receptius al seu missatge destructiu. Això ja ha passat en part en alguns països i correm el risc que aquesta malaltia encara es dissemini més. Jo crec que les minories i les seves institucions han de ser vigilants, han de crear aliances amb les forces progressistes conscients de la càrrega històrica que arrossega Europa. Si un dia Catalunya esdevé independent, no oblidin vostès les altres minories d'Europa si arriben vostès a ser independents, si això acaba passant, depèn de vostès. Les minories són les que tenen els tentacles o els sensors més receptius. Són els primers que registren els canvis en les tendències socials. Potser creiem que Europa està lliure de les ombres del passat, però la creixent divisió entre les realitats econòmiques i les expectatives econòmiques poden portar a aixecaments sorprenents i sobtats en societats on fins ara semblava segura la democràcia. Tornant a les peculiaritats del cas de Finlàndia, voldria esmentar de passada les illes d'Åland. Es van concedir a Finlàndia per part de la Lliga de les Nacions amb la condició que el suec fos l'única llengua en aquesta zona autònoma. És, a més, una zona desmilitaritzada en èpoques de pau. Åland i Finlàndia han intentat vendre aquest model a altres països, inclosos Geòrgia o Crimea, països o regions que tenien problemes ètnics i lingüístics greus, però l'èxit assolit ha estat ben limitat. En el fons, només trobo una explicació: que els estats-nació i les seves poblacions majoritàries potser estiguin d'acord oficialment en que aquest és un model atractiu, però jo crec que, en el fons, veuen que aquest model és una llavor per al separatisme i la divisió. En el fons, encara que no ho diguin, rebutgen, fins i tot a detriment propi, aquesta opció. Un exemple recent és Geòrgia, que no va veure com anaven advertint-se els indicis anaven advertint moltes coses i va perdre part del seu territori, en part perquè no va molestar-se en legitimitzar les aspiracions d'una de les seves minories ni donar-los suport. Les minories, d'altra banda, han d'aprendre unes quantes coses, independentment de quines són les declaracions oficials al respecte. La població majoritària mai no comprendrà fàcilment o del tot la manera de pensar, les actituds i les expressions d'una minoria. Instintivament, potser senten que aquest esforç de la minoria per preservar la seva llengua respecta una falta d'acceptació de la llengua minoritària. Com va explicar una vegada un alt càrrec rus, i el cito, més o menys va dir que la llengua russa és una llengua cultural i lingüísticament superior. Per tant, el destí de les nostres minories és el de ser assimilades. Aquesta sovint és l'actitud que tenen els països grans o els grups lingüístics grans. Una altra lliçó que podem aprendre neix d'una actitud oposada, és a dir, la d'abraçar amb tanta calidesa una minoria. La destrucció d'una llengua també pot produir-se gràcies a un aparentment positiu procés d'integració.
esdevenint assimilació, elevant el bilingüisme en un objectiu en ell mateix. Hem d'oblidar que les minories, oblidant sovint que les minories també necessiten un espai per respirar i per poder tenir la capacitat de créixer per ells mateix i desenvolupar els seus marcadors identitaris. Per últim, per les minories sota pressió de qualsevol mena, les institucions pròpies són tan importants com el reconeixement i el territori. Entre les institucions, les escoles amb llengua vehicular en llengua materna són la base de qualsevol llengua minoritària. No destacarem mai prou la importància que té l'educació per la supervivència i la igualtat intel·lectual entre una llengua majoritària i una llengua minoritària. Els debats sobre les escoles bilingües continuen a Finlàndia, però aquests experiments s'haurien d'acceptar només comptant amb garanties que el grup petit no estigui sacrificant la seva identitat per aprendre la llengua majoritària. Les investigacions mostren que els nens de les llengües majoritàries aprofiten molt les classes mixtes. La immersió és una gran manera d'aprendre una nova llengua, però els nens de les minories no haurien d'utilitzar-se com a conillers d'índies en aquests processos. Si mirem què passa fora d'Europa, trobem pocs exemples de sistemes envejables que respectin plenament totes les dimensions multilingüístiques de les minories. Canadà és un, Sud-àfrica un altre, i els últims canvis de Bolívia estan també tendent a elevar les llengües indígenes al lloc que els correspon a la nació, per esmentar-ne alguns. L'Ombudsman, o el comissari de les llengües, és un article d'exportació escandinau, europeu també, però introduir aquesta institució en un país pressuposa l'existència d'una legislació sobre llengües sofisticades. Jo aquí veig un gran mercat per la informació, divulgació i cooperació arreu del món sobre aquests temes i espero que les institucions europees, junt amb els amics de l'altra banda de l'oceà, puguin trobar modalitats i programes que vagin en aquesta direcció. La comunitat acadèmica té una gran quantitat de coneixements sobre les llengües minoritàries i, sense cap mena de dubte, podrà fer una contribució a tot això. Estic molt content de veure que aquesta nova associació creada l'any passat podria ser un vehicle per a aquesta divulgació de la paraula, la disseminació d'aquest missatge sobre com els drets lingüístics es poden conservar i es poden promocionar a través d'aquesta mena d'institucions. Agraeixo a tothom la seva atenció. Veig que només el 10% de la sala s'ha dormit, o així que acabo amb bona consciència. I dono la paraula als meus companys. Gràcies. Thank you, Per Stenbeck. Moltes gràcies, Per Stenbeck, per aquesta presentació plena de reptes i també per l'exemplaritat que heu mostrat amb el model finès. A continuació donarem la paraula a en Bart Vickers, Ombudsman de Flandes. Moltes gràcies, Carles. Jo parlaré en nom de la meva oficina i serà una presentació que molt basada en les nostres pràctiques, diguem, diàries, quotidianes, als serveis de l'Ombudsman, i potser abans de començar us hauria de fer una petita presentació de Bèlgica. A Bèlgica hi tenim el nord i el sud i dos idiomes clars. El sud és francòfon i el nord parlem neerlandès. El neerlandès no és una llengua majoritària, si tenim en compte el món sencer. Hi ha un altre país, que és Holanda, amb 14 milions de persones que tenen el neerlandès com a llengua oficial, i el cas de Flandes, 6 milions de persones parlen la meva llengua mare. Tenim en tan sols una ciutat al país, Brussel·les, que també és bilingüe, i és important entendre-ho, perquè abans, quan tots aquests dos dies, quan he estat escoltant altres ponents, me n'he adonat, i és per això que és bo viatjar, perquè acabes coneixent el teu país millor, me n'he adonat que el meu país, a Flandes, ara per ara, és un país monolingüe, dins d'un estat bilingüe o trilingüe, de fet, perquè tenim una petita minoria que parla alemany.
hi ha una població belga que parla alemany, però és important saber que jo sóc l'ombudsman que representa tan sols la zona de Flandes, i allí sí que tenim una única llengua, que és el neerlandès. També és important saber una altra cosa, i és que quan prenem decisions a Bèlgica, l'estat és federal, però hi ha determinades competències que són conjuntes, que triem, diguem, entre la població francòfona i la neerlandòfona, com és la seguretat social o l'exèrcit, i n'hi ha d'altres que són competències estrictament de cada població lingüística. Són aquests dos dies han estat jornades en què s'ha parlat molt de l'ensenyament, de l'educació, i tots estem d'acord que és un dels pilars fonamentals per poder, doncs, fer una bona política lingüística. I nosaltres sí que decidim la matèria educativa per separat. Flandes té competències educatives i Valònia les seves pròpies. Per tant, hi ha un seguit de qüestions com les que ens han comentat els nostres companys de Canadà, doncs, que són diferents. Nosaltres a Flandes, per exemple, tan sols es pot anar a una escola en què s'imparteixen les classes en neerlandès. En aquest sentit, no tenim cap normativa sobre escoles francòfones. No, són totes de parla neerlandesa. I és per això que són aquests els centres que nosaltres financem. En canvi, a Valònia, al sud, hi ha escoles francòfones i el govern való tan sols financia les escoles francòfones. M'agradaria també explicar jo, a títol personal, com a ombudsman de Flandes, com tracto les qüestions lingüístiques que m'arriben. Com ja han dit altres oradors, a la meva oficina no ens arriben gaires problemàtiques lingüístiques. La veritat és que representa una petita part del nostre dia a dia, a diferència d'altres persones que m'han precedit. Jo sóc un ombudsman generalista, amb la qual cosa em dona un enfocament força ampli davant d'aquests problemes. He sentit, em sembla que s'ha dit avui i ahir també, doncs, que és important sempre ser conscients que la llengua forma part de la nostra vida, i centrar-se només en la llengua implica, doncs, saber també que és una peça dins d'una imatge de conjunt molt més àmplia. No hem de pensar només en l'idioma, sinó en les qüestions culturals, històriques i altres elements que també estan relacionats. Quines són la mena de reclamacions que ens arriben o de queixes? Doncs un exemple són els centres escolars. Cada any hi ha dos o tres professors estrangers que sempre em venen i em diuen que van anar a Bèlgica i ara els toca ensenyar en un centre de parla neerlandesa. I els va força bé, se'ls paga, se'ls remunera, perquè aquests centres venen finançats pel govern. Però normalment, quan tenen un contracte temporal i tan sols hi estan uns mesos, i se'ls paga tan sols aquells mesos, això és una situació, però després arriba el moment en què decideixen quedar-se i ser professor als nostres centres de manera més permanent. En aquests casos han d'aprovar un examen. N'hi ha uns quants que diuen que parlen neerlandès molt bé i venen a mi, parlen amb mi, i jo ja veig que el parlen bé, l'idioma, però després no aproven l'examen. Normalment després s'enfaden moltíssim pel resultat i que hi hagi aquest requisit, diguem, perquè donen tan sols de 2 a 3 anys de termini, diguem, per poder-te treure aquest examen, per poder exercir. Normalment els que emeten aquesta queixa em diuen que el govern és massa estricte. I he de dir que al cap dels anys, ara que ja fa anys que treballo com a ombudsman, no hi ha cap d'aquestes reclamacions que hagi estat acceptada per la nostra oficina. Hem rebutjat totes aquestes queixes. Per què? Doncs ha estat així perquè sabem que els nostres exàmens, en línies generals, els resultats generals dels exàmens, són força raonables. Donem fins al 70 o 80%, diguem, de professors estrangers que acaben aprovant aquest examen en 2 anys. Evidentment, hi ha una petita part que no, i els casos que jo he vist
quan hem tingut l'oportunitat de treballar en aquests casos, ens hem adonat que si no han aprovat l'examen és senzillament perquè no en sabien prou i no el podien aprovar. Tant en text escrit, comprensió lectora, vocabulari i tots aquests àmbits. Per tant, en aquest exemple que acabo de donar, veureu que la societat és d'allò més conscient de la necessitat de tenir una normativa que acatar i, evidentment, l'Ombudsman, des d'una oficina generalista, doncs, no pot concedir cap mena d'excepció en aquesta qüestió. Això què significa? Que tenim els mateixos barems, diguem, en tots els àmbits de la nostra vida social? No, no és així. Un altre exemple. Els autobusos que tenim en públics a la nostra zona tenim una normativa que han de seguir, segons la qual la publicitat que apareix en aquests autobusos tan sols pot aparèixer en neerlandès. Però va haver-hi un moment en què un ciutadà va traslladar aquesta qüestió i em va mostrar una sèrie de fotografies, una llista, un seguit de fotografies que havia fet amb molts eslògans publicitaris, la major part en anglès. I em va dir, bé, doncs sembla que l'empresa d'autobusos no compleix la legislació. Aquesta persona, la veritat és que havia acumulat una pila de fotografies d'aquesta empresa, fins i tot va traslladar la queixa al Parlament, perquè es va queixar doncs, que no l'escoltaven. I jo li vaig dir, mira, aquí tens dues opcions. O bé, es pot conservar la legislació, però llavors, evidentment, s'ha d'executar, s'ha de fer executar, o es pot modificar la llei, perquè, pel que sembla, doncs, es creu que la publicitat als autobusos no és un àmbit prioritari de la política de protecció lingüística. Doncs, o bé es conserva, o bé es canvia, però s'ha de garantir. El Parlament, en un primer moment es veien una mica doncs, els dos arguments. No? El Parlament, hi ha molts diputats que no creuen que existeixin aquests problemes lingüístics i altres diputats que creuen que sí, que se'n donen. I vaig veure que realment hi havia una disputa, diguem, entre els dos fronts. El procés va trigar força, però al final van decidir modificar la legislació i actualment es poden veure propagandes, diguem, als autobusos amb, per exemple, Barcelona mucho más, que és un eslògan que van fer servir, i van decidir que la normativa doncs, admetés aquesta mena d'eslògans en altres llengües. Però no van canviar totes les lleis que hi havia. Per exemple, des d'Anvers fins a Brussel·les, si vas amb autobús, el servei en si es dona en neerlandès. Això, evidentment, és a dir, que l'autobús surt d'Anvers i va cap a Brussel·les i mostra en un cartell Brussels, que és el nom de Brussel·les en neerlandès, i quan arriba a territori, diguem, de Brussel·les, que és bilingüe, en aquella jurisdicció mostra Brussels, Bruxelles, és a dir, a Bèlgica, doncs tractem així el bilingüisme. Aquestes dues anècdotes que us he expressat són força realistes, però també us mostren l'enfocament pragmàtic que té la nostra legislació. Podria donar-vos en més d'exemples. També tenim el problema que s'ha comentat aquí sobre les empreses multinacionals, que tenen un seguit de documents, diguem, de la legislació laboral que no sempre estan disponibles en la nostra llengua i pensem que és important, que són documents essencials i que per tant han d'estar disponibles en neerlandès. D'altra banda, si algú reclama davant de la meva oficina
que fins i tot tots els documents, fins al més petit, han d'existir en neerlandès, doncs jo m'adono que el govern en aquest sentit no va a màxims, és a dir, que dona temps, dona terminis a les multinacionals perquè vagin fent petits canvis, i en aquest cas no és l'Ombudsman qui farà complir aquesta normativa de manera més extremista, és a dir, que si jo m'adono que el govern, per exemple, té molt poc cos de funcionariat dedicat a aquestes qüestions, llavors sí que és la meva oficina la que pot traslladar aquestes queixes i fer una mica de pressió. Bé, en primer lloc, el que volia dir és això, pocs problemes de caire lingüístic al país i també una actitud molt pragmàtica en el dia a dia a l'hora de resoldre aquestes qüestions que tenen una relació amb les llengües. Una tercera cosa que voldria subratllar és que, sens dubte, doncs tothom sap que Bèlgica sí que té problemes lingüístics. Fa uns anys vam trigar un any sencer a tenir un govern federal i un dels problemes principals era precisament l'oposició que hi havia entre els dos blocs, diguem, principals del nostre país. Però quan parlo d'aquest tema, a l'instant, un es pot fer la sensació que aquests problemes estan per sobre, diguem, de la competència d'un ombudsman, no? O d'un síndic. Aquí doncs, estem parlant de qüestions molt polítiques, amb uns debats que impliquen tots els partits. Nosaltres el 25 de maig tenim eleccions a Bèlgica i totes aquestes qüestions es debatran, però no tant, diguem, qüestions estrictament lingüístiques, sinó que sempre tenen una repercussió econòmica o que afecta la seguretat social. Per tant, els problemes lingüístics queden sempre subsumits dins de debats molt més amplis. I són aquests els comentaris que es tenen a la societat, la manera en què l'oficina de l'Ombudsman treballa, tenint aquesta imatge més general al nostre país. Per tant, en aquest sentit, doncs intentem allunyar-nos d'aquestes discussions i centrar-nos en allò que pot tenir valor per a la societat. En general, el valor que té l'oficina de l'Ombudsman és reconciliar les parts i treballar doncs, de cara a millorar els serveis del govern, de l'administració. Per tant, nosaltres fem èmfasi en aquesta qüestió i intentem doncs, no immiscir-nos massa en els debats polítics de cada moment. La conclusió de tot el que us acabo de presentar és que espero que hagi pogut doncs, il·luminar-vos una mica pel que fa a la relativa absència de queixes lingüístiques a l'oficina de l'Ombudsman a Bèlgica. Hi ha altres canals pels quals els ciutadans ja expressen la seva insatisfacció i en la praxi diària el govern normalment aplica la normativa lingüística amb un requisit per a determinats procediments, però sempre des del pragmatisme. Com a conclusió, tal com treballa, diguem, l'Ombudsman al meu país, és força excepcional. Hi ha una polarització, evidentment, i si és així, si s'intenta doncs, que hi hagi una llengua clara per a l'Ombudsman, l'única que tenim nosaltres és la de la reconciliació. Moltes gràcies. Thank you, Bart Wickers. Moltes gràcies, Bart Wickers, per aquesta exposició de la funció de l'Ombudsman tan clara i tan diàfana sobre els drets lingüístics, cosa que també doncs, qüestiona altres contextos. Ara, si els sembla, passaríem a obrir. Tenim mitja hora per al debat. Faríem el debat en dos moments. En un primer moment donaria la paraula als participants al simposi, és a dir, als comissionats, defensors, altres ponents, moderadors, consultors institucionals que estan participant en el simposi. I en un segon moment voldria donar la paraula a la resta de persones presents a la sala.
Els demano per això, els animo a participar a tots i demanaria als que no són directament participants al simposi si poguessin redactar per escrit les paraules, donar-les a algunes de les persones que ens acompanyen aquí per facilitar-ho, que me les farien arribar i faríem aquesta segona ronda d'intervencions. Per tant, si els sembla, comencem. Els participants del simposi els convido a intervenir i a preguntar als nostres ponents sobre el que han exposat. Ja és una tradició que faci la primera pregunta. El senyor Per Stenbeck, crec que quan ha estat presentat han dit que havia format part del Consell Nòrdic i crec que en aquest sentit, encara que és una feina que té una amplitud que supera l'espai de Finlàndia, crec que pot ser interessant per nosaltres que ens doni alguna informació sobre el tractament de les diferents llengües nòrdiques en el Consell Nòrdic, perquè, per exemple, tinc entès que les Illes Åland tenen una representació directa en el Consell Nòrdic i que hi ha un respecte per la diversitat lingüística que és bastant modèlic. Podria donar-nos alguna informació sobre aquesta organització internacional? Thank you. Moltes gràcies. Bé, aquí cal fer un seguit de distincions. Se m'ha presentat com exsecretari general del Consell de Ministres, perquè aquí són dos organismes diferents. Tenim el Consell Nòrdic, que és l'organisme parlamentari per a la cooperació entre els cinc països, els quatre o tres d'escandinaus, Finlàndia i Islàndia. I també tres zones autònomes, tres àrees autònomes, que estan representades al Parlament, al Consell o Nòrdic, que és l'òrgan parlamentari, i al Consell de Ministres. Com sap perfectament, són les Illes Åland, Groenlàndia i les Illes Faroe. Des del punt de vista governamental, jo diria que actuen més d'observadors. Al Parlament no, allà som membres de ple dret, però sí que hi ha una petita distinció en aquest sentit. El tractament que es dona a les llengües. Bé, doncs, com sabeu, ja tenim dues llengües que estan força separades, diguem, de les famílies lingüístiques principals, que són suec, noruec i danès. Que es poden entendre, tothom les pot arribar a entendre. El danès, per l'entonació, genera una mica de problemes, no? És com les llengües regionals que pot tenir també algun dels seus territoris, però l'islandès és un idioma nòrdic molt antic, que es va desviar, diguem, en l'època dels vikings i es va allunyar molt de la resta de llengües. Per tant, no s'entén automàticament. És com si fos, no sé, aviam què podria dir. Intento trobar un equivalent, però bé. I el finès. I el finès sí que és d'una altra família lingüística. És totalment diferent. No és una llengua germànica, ni nòrdica, sinó fenoúngrica. Per tant, la tradició, des que es van fundar aquestes institucions, a la dècada dels 60, és que Islàndia i Finlàndia són membres que parlen, diguem, tot i així, la major part de llengües escandinaves. Aquests darrers anys, doncs, s'ha introduït la interpretació simultània al Parlament Nòrdic i també hi ha hagut pressió d'incloure els estats bàltics dins del Consell, que no parlen, evidentment, llengües nòrdiques. Tenen les seves tres llengües, l'estonià sí que s'assembla força al finès, però no és el mateix. I en aquest sentit no han estat inclosos encara, però sí que hi ha un seguit de reunions amb els estats bàltics i allí es parla anglès, en tots els sentits. També hi ha certes reclamacions que l'anglès s'hauria d'introduir com a llengua principal entre els països nòrdics i jo crec que això
sempre cito un suec que va dir, mira, acceptem l'anglès, canviem tota la formació, tota la llengua vehicular a les universitats sueques i que es parli anglès. I si no ho fem ara, ja ho farem en el futur. No? És a dir, que hi ha gent que sí, que expressa aquesta mena d'opinions als països nòrdics, que tot hauria de ser anglès, però de moment les llengües nòrdiques es fan servir en la cooperació nòrdica. I si més no, en les comunicacions privades o socials, són les que es fan servir. Després tenim els islandesos, o finesos que parlen finès, finlandesos que parlen finès, i també, de vegades, danesos, doncs, en aquest cas, de manera oficiosa, parlen anglès, però no oficial. En les empreses, les organitzacions privades, sí, l'anglès ha acabat sent una llengua molt, molt important. No sé si amb això li contesto la pregunta. La meva pregunta també aniria pel senyor Stenbeck. Fa bastants anys, deu fer uns 20 o 25, quan a Catalunya es va començar a parlar, més anys, vaja, dels programes d'immersió lingüística, hi havia congressos internacionals sobre immersió lingüística a l'escola, en els quals participaven, a part de Catalunya, doncs hi havia gent doncs, del Quebec, etc., i també hi havia gent de Finlàndia per la minoria suecoparlant. Voldria saber si aquesta... els programes d'immersió lingüística de la minoria suecoparlant de Finlàndia continuen en marxa. Sí, sí que continuen a Finlàndia, però no amb la dimensió que tenen al Canadà. No? Em sembla que han parlat de 300.000 no, persones. Evidentment, el país també és més gran, però no, jo el que diria és que aquests programes d'immersió finesa doncs pot haver-hi 4.000, 5.000 estudiants. Malauradament, no han gaudit de la popularitat que pensàvem. La demanda és superior, però els municipis, els ajuntaments, que són qui tenen la càrrega econòmica, no els han inclòs en els seus plans educatius o en els seus programes d'immersió en l'àmbit o amb el grau que jo voldria. Però sí que hi ha estudis, s'està fent recerca en una universitat, per exemple, a Vaasa, una universitat finesa, i un cop més estan formant formadors, no? Estan formant educadors per als programes d'immersió. Això es va interrompre durant un temps i ara s'ha reprès. Per tant, les xifres són petites, però entre el món acadèmic que parla finès, doncs hi ha aquest interès i voldrien que els seus fills fossin més o menys bilingües o si més no facilitar-los la vida en l'entorn educatiu on el suec s'ensenya com a idioma estranger i llengua nacional també, però se'n diu estrangera. Jo diria que és una mica elitista avui dia. Els darrers anys hi ha hagut programes d'immersió també per a nens que parlen suec en aquestes zones on viuen, diguem, les minories suecoparlants, on tenen la seva llengua, on és majoria en aquest sentit. No és tan fàcil aprendre finès en el seu dia a dia i, per tant, aquests programes cada cop són més forts. Podria millorar, eh? In your comments about... He estat escoltant els seus comentaris i ha parlat dels canvis que s'han aplicat a les vies de finançament del programa Erasmus. Tal com jo ho entenia, ja s'havia donat un fenomen segons el qual les universitats escandinàvies, sobretot, que oferien classes en anglès, això ja havia passat, però perquè pensaven que existia un mercat d'estudiants que estaven doncs, preparats per anar a estudiar a Suècia, però no estaven disposats a aprendre suec, és a dir, estudiants estrangers. No sé si aquest fenomen, diguem, de mercat ha estat el que ha marcat el canvi en el finançament, o a l'inrevés. I quin serà l'impacte que tindrà això quan arribin cada cop més estudiants de fora a Escandinàvia? O als països escandinaus, o a Bèlgica, o als Països Baixos, és a dir, tots aquests països on una de les cinc llengües doncs, no sigui llengua vehicular en l'educació, en general. En certa manera,
Aquest és el perill que tenen, o el periple de les llengües petites, no? Que l'anglès s'ho va menjant tot. Jo crec que a les universitats escandinaves, sobretot, bueno, en molts països, troben programes, hi ha programes que s'ensenyen en anglès i que són molt, molt potents. No? Hi ha centenars d'estudiants xinesos, per exemple, que en aquest sentit se'n beneficien, o de qualsevol país. A Finlàndia fa poc debatíem si calíem introduir també un impost, una taxa per als estudiants estrangers. Normalment a tots els països nòrdics l'educació és gratuïta. I doncs és una cosa força excepcional, no? Arreu del món, a l'escala mundial, diguem-ne, i si ho comparem als Estats Units, per exemple, o Canadà, m'imagino. Per tant, crec que no hi ha una connexió, diguem, amb els canvis del programa Erasmus i el que comentava. Jo crec que és una tendència a la Unió Europea. Teníem un comissari de drets lingüístics, una comissària de Luxemburg, que tot i que doncs no era excessivament favorable a les minories, si més no venia d'un país que té tres idiomes, si més no. Per tant, en aquest sentit, el finançament es podia també dedicar a qüestions minoritàries, però és un finançament que ha anat desapareixent. I, evidentment, aquests països, als quals culpava en la meva intervenció d'abans, doncs han generat aquest resultat també, en certa manera, perquè no creuen realment en la diversitat lingüística. És molt fàcil per a ells poder influir aquesta mena de programes. I diran que als documents, diguem, a la carta fundacional de la Unió Europea, les qüestions lingüístiques són competència nacional. I és un bon motiu per a ells a l'hora de negar el finançament. Jo crec que també és un dels resultats d'aquesta política. Però aquesta tendència cap a l'anglès a les universitats europees crec que és força general. Sobre el mateix tema voldria intervenir en Bart Wickers. No hauríem d'oblidar que la Unió Europea és una unió econòmica, no és una unió cultural. I, evidentment, nosaltres estem oberts al món. Ara bé, d'altra banda, també pensem que la manera en què prenem decisions de manera democràtica primer impliquen que la decisió ha de partir de nosaltres, és a dir, el meu país, el 1968, la gent no podia anar a la universitat i rebre classes en neerlandès. Vam haver de lluitar molt el 1968 per tenir universitats com la de Lovaina, que va ser la primera. Al meu país va ser un moment molt difícil perquè els estudiants de parla francesa i els professors de parla francesa van haver de marxar de Lovaina, i això per als estrangers doncs els costa molt d'entendre, no? El que va implicar també per la ciutat. Per tant, nosaltres el que diem a Europa és compte, vigilem. Si tot comença, tot parteix d'una unió que és estrictament econòmica. Com ja he dit en la meva intervenció, tot forma part d'una equació molt més gran. I us podria donar un exemple de la meva pròpia oficina. Hi havia un senyor que era parlant de neerlandès i vivia a prop de Namur, que és de la zona francòfona de Bèlgica. Ell i el seu veí cada dia anaven al despatx que tenia a Lovaina, que és de parla neerlandesa, però el seu veí era francòfon, o francès, de fet, era europeu. Doncs aquest francès té uns drets econòmics en virtut del tractat europeu perquè no treballa al seu propi país, treballava a l'estranger per a ell. Doncs el Tribunal Europeu va ordenar a Bèlgica, al govern, que donés
als treballadors europeus els mateixos drets que en principi has de donar als nacionals. Doncs el meu govern de parla neerlandesa dona una petita subvenció si en algun moment de la teva trajectòria laboral doncs vols seguir algun programa de comunicació o d'informació o d'informàtica, doncs et poden donar una petita subvenció de 100 euros. No? Doncs en aquell cotxe, aquells dos senyors que s'anaven a Lovaina parlaven d'aquest tema i es van adonar que el francès sí que rebia aquells 100 euros perquè gràcies a la legislació europea ell vivia a l'estranger, però el meu conegut que parlava neerlandès i que vivia en una ciutat de parla francesa però que treballava en una ciutat de parla neerlandesa no podia optar aquells 100 euros perquè nosaltres vam decidir que aquests 100 euros només els donaríem a les persones que visquessin a Flandes i la normativa europea ens va obligar a cedir aquella subvenció però tan sols a aquells que s'hi podien acollir. És un cas que jo vaig traslladar al Parlament i els ho vaig dir als diputats. Clar, jo em fixo en aquell cotxe, em fixo són aquelles dues persones i veig que aquí hi ha un problema i crec que no està bé. I l'Ombudsman Baló de la zona sud va dir el mateix, perquè en l'altre sentit també hi ha cotxes que venen de Lovaina cap a Namur i els passa exactament el mateix. Què diem nosaltres als Ombudsman? Doncs diem, col·laboreu, no? La llengua de la reconciliació, deia, aquest és el nostre llenguatge. Doncs vam parlar amb el ministre d'Ocupació, Baló i el flamenc perquè col·laboressin, però en peu d'igualtat. Ara bé, entenc la resposta que va donar el meu ministre al Parlament, quan va dir, és una tria, hem fet una tria, podem triar bé? Doncs aquestes són les qüestions que ens arriben per conviure en una Unió Europea i que intentem sempre doncs, trobar-hi respostes. Per Stenbeck, sí, un comentari més general sobre la importància de la formació acadèmica o universitària per a les minories. Jo crec que és una de les definicions o dels marcadors, com deia abans, que ens permeten doncs, assolir també una qualitat intel·lectual, perquè en la societat actual, en el meu cas, si més no, a Finlàndia, amb la minoria suecoparlant, doncs, des de la independència de Finlàndia sempre hi ha hagut uns fons assignats a les universitats. En aquest sentit, jo vaig ser ministre d'Educació durant 3 anys i vaig aprofitar la situació per socialitzar també aquesta universitat, en el sentit positiu. És a dir, que l'Estat va assumir les despeses d'una universitat que era privada originalment per poder doncs, tenir aquesta subvenció pública i arribar a aquesta població. Després tornarà, diguem, al finançament privat. Però crec que és essencial que cada minoria tingui un espectre ampli, un ventall de vies d'entrada a la societat. No? En el nostre cas doncs estem satisfets de tenir treballadors, agricultors, pescadors, però també acadèmics i empresaris, etc., i que tots tinguin aquests drets. Per tant, hem d'arribar a tot el ventall de la societat perquè tinguem una bona supervivència. Alguna pregunta més dels participants al simposi? Si sisplau, Albert Branxadell. Albert, bones tardes. Albert Branxadell ja ha acabat la seva feina. Bé, no, jo volia preguntar, el senyor Steinbeck no té ara, no té els... Please, Steinbeck, please. Okay. En català serà millor. Sí. No, jo sé que encara que l'estat finlandès, com altres estats, reconegui igualitàriament la llengua minoritària, les condicions demosociolingüístiques dels entorns de les comunitats humanes poden fer que aquestes comunitats tinguin processos d'abandonament de la llengua. I pel que tinc entès, diguem, en les últimes dècades, el nombre de parlants del suec a Finlàndia va baixant, diguem, lamentablement. Volia saber si això ha produït un debat a la societat finlandesa i si hi ha, diguem, propostes o idees sobre si cal fer més accions per protegir aquesta situació.
Moltes gràcies. Una pregunta fonamental. Molt ben formulada, també. És cert que s'ha arribat a 300.000 parlants de suec a Finlàndia en el moment més àlgid, diguem, però els motius que expliquen la davallada són múltiples. Hem tingut onades d'immigració molt importants al llarg dels anys 50-60 cap a Suècia, perquè Suècia doncs, tenia una necessitat molt marcada de mà d'obra després de la Guerra Mundial i érem una societat molt pobra, molt agrícola, i per tant de 40.000 a 50.000 parlants van emigrar cap a Suècia en aquella època, juntament amb 300.000 parlants de finès també. Aquest va ser un dels motius pels quals doncs, hi va haver una generació o dues generacions que emigraven. També hi va haver emigració cap als Estats Units, Austràlia i Canadà, però a la dècada dels 50-60 va ser quan ho vam veure més. Un altre factor és que en aquest ventall social tan ampli de persones no formades, sense estudis, quan es casaven, diguem, a frontera, a banda i banda de la frontera, és a dir, quan es creaven aquests matrimonis bilingües, diguem, els estudis ens mostren que normalment si hi havia un estatus social inferior, aquest perdia la llengua dins del matrimoni. Això és bastant habitual en tots els països. D'altra banda, hi ha una altra tendència, segons els quals en els matrimonis o en les parelles en què una persona té una formació acadèmica, posem, si aquella persona, posem el marit, és sueco parlant en aquest matrimoni bilingüe, en general, els fills van a una escola de parla sueca. D'un 60 a un 70% d'aquests matrimonis que són bilingües, en general envien els seus fills a escoles de parla sueca. Per tant, esperem que d'aquí uns anys es torni aquesta xifra de 300.000 parlants per aquest fenomen. Però els matrimonis bilingües són força habituals en l'actualitat. No existeix aquesta divisió tan clara entre els parlants de finès i de suec. Fa 400 anys potser sí, eh? Per tant, ara és molt fàcil passar de banda a banda d'aquesta fractura, si és que realment existeix en les zones que són realment bilingües. I és un dels motius principals que ho explica. Però jo crec que sempre que tinguem una bona xarxa de centres educatius hi haurà oferta per les famílies bilingües i fins i tot famílies de parla finesa envien els seus fills a centres de parla sueca perquè és una forma de donar-los una altra formació. Jo crec que no hi haurà, diguem, una reducció dramàtica d'aquest nombre de parlants, però els factors que hi afecten negativament són la immigració, com he dit, en aquest sentit hi ha un camp important. Si els immigrants arriben a una zona on la llengua es parla per majoria, sí que s'adapten al suec. A Estrobotnia, per exemple, ens ha passat fins a cert punt, però si això és prou per compensar, per reequilibrar, diguem, les altres zones en què la immigració acaben parlant finès, això se sap, no? En el cas de Catalunya també i Espanya en general, no ho sé. Però jo crec que la situació serà força estable a les properes dècades. No hi veurem una minva, diguem, molt pronunciada. Moltes gràcies. Thank you very much. Si els sembla, passaríem a la resta de preguntes que ens han arribat de la sala. Dues preguntes per en Bart Wickers. La situació de la capital Brussel·les els darrers anys ha esdevingut un conglomerat de migrants a causa de les comissions europees, però també per les migracions del món àrab. Com acaren la immigració àrab a l'oficina de l'Ombudsman de Flandes, especialment pel que fa a les traduccions? Primera pregunta, doncs, sobre la immigració àrab. Segona pregunta, al voltant de Brussel·les hi ha ciutats flamenques amb molts ciutadans francòfons. Com gestionen des de Flandes aquesta diversitat? Es respecten els seus drets lingüístics? Yes,
La primera pregunta tenia a veure amb la immigració àrab i després parlaré dels habitants francòfons a les rodalies de Brussel·les. Crec que he intentat destacar que nosaltres vam trobar solucions fa 100 anys, ara se celebra el centenari, de fet, aquest mateix any, els pagesos neerlandesos joves amb molt poca educació, com jo hagués estat un d'aquests, lluitaven a la Primera Guerra Mundial i morien perquè les ordres es donaven en francès, llengua que ells no entenien. Així que la meva comunitat crec que té bastantes idees sobre què vol dir estar en un entorn on no t'entenen. Aquesta realitat va afectar molt a la meva gent, al meu poble. Avui, 100 anys més tard, el meu poble mai no ha anat a la guerra, som pacífics, però d'aquesta experiència vam aprendre que hauríem d'esforçar-nos perquè es reconegués el nostre idioma. Vam trobar un model i en aquest model, en virtut d'aquest model, a Bèlgica hi ha 3 llengües. Creiem que d'aquesta manera, amb aquest model, podem funcionar a Bèlgica. He intentat explicar que nosaltres intentem ser oberts. Com treballem, per exemple, amb la immigració? Hem parlat de les beques escolars. Sí, les beques escolars són una manera molt útil d'ajudar la gent a desenvolupar-se. Donem beques a 300.000 famílies a Flandes. Ajuts escolars, 300.000 famílies a Flandes, i no són totes gent de parla neerlandesa, sinó que les concedim a totes les persones que formen part de la nostra societat i que tenen uns ingressos que són inferiors als de la nostra, als mitjans de la nostra societat. A la meva societat la gent paga impostos per permetre l'existència d'aquest sistema i n'estem molt orgullosos de tenir-lo. Sabem que entre les 300.000 famílies que gaudeixen, que reben aquests subsidis escolars, n'hi ha molts que no parlen neerlandès. I bé, què fem amb tot això? Quan tenim una campanya per aconseguir que hi hagi més gent que rebi els subsidis o aquests ajuts, sabem que hi ha moltes famílies que tenen dret a rebre aquests ajuts escolars, però no ens aconseguim posar-nos en contacte amb elles. Així que quan fem campanyes les fem amb 18 idiomes, entre ells els idiomes parlats per als immigrants àrabs. Tanmateix, les nostres campanyes ens diuen o els expliquen com poden posar-se en contacte amb nosaltres, però només per posar-se en contacte amb nosaltres. I els expliquem que si venen a nosaltres haurien d'organitzar-se per explicar-nos els seus drets. Així que nosaltres, en certa manera, d'alguna manera, ens col·loquem oberts, però no d'una manera definitiva. Tothom sap que hi ha 3 llengües a Bèlgica, tothom sap que la societat està canviant. Nosaltres intentem ser oberts i no ser-ho d'una manera com ens hauríem d'organitzar nosaltres mateixos en les oficines dels funcionaris per parlar 18 llengües diferents. Això és un exemple molt clar del que estem fent a l'època moderna. Som gent ocupada i pràcticament estem aquí per fer aquestes coses automàticament, i un cop es facin automàticament, aleshores ja no tindrem un problema d'idioma amb les qüestions dels ajuts escolars, perquè ho gestionarem d'una altra manera. Pel que fa als habitants de la zona de Brussel·les, això és una pregunta molt difícil, en part forma part del debat polític, i sobre aquesta qüestió jo he destacat que si la gent em ve a veure demanant
polèmica o polarització, no han trucat a la porta dient. A l'oficina de l'Ombudsman no la trobaran. Cada any em diuen que jo, per exemple, hi ha gent que ve i em diu que ha de tenir doncs, els formularis o la carta de que hem de pagar impostos en francès i potser la reben la carta en francès, però en canvi el petit formulari que diu doncs, l'import que han de pagar està en irlandès. Bé, això no és el tipus de cosa que l'Ombudsman doncs, s'embrancarà en aquesta mena de polèmiques. Jo, òbviament, li diré a les autoritats fiscals que subsanin aquest error, però també li diré a la persona francòfona que està entenent perfectament doncs el que se li està demanant i no seré jo que li digui que no ha de pagar els seus impostos. Vostè se'n va ara? Bé, he aconseguit que torni. He oblidat respondre a la pregunta sobre les mesures positives derivades d'augmentar el bilingüisme i la posició de la llengua sueca a la societat. Hi ha doncs, un gran debat, molt vociferant. També hi ha nous grups que diuen que les llengües minoritàries són excessivament cares i que s'haurien d'eliminar. Així que sí, el govern l'any 2012 va promulgar una estratègia per les llengües nacionals de Finlàndia, totes dues, inclòs el suomi, que es va reconèixer com a llengua protegida. Hi ha recomanacions generals, sobretot sobre l'administració i com l'administració i la burocràcia hauria de funcionar. Està en anglès. Jo puc deixar aquest document al Rafael Ribó, al síndic de Greuges català, i veuran que conté unes recomanacions de caire genèric. No són molt operatives, però sí que són recomanacions. I és un document vinculant per al govern actual, el proper govern que puja al poder l'haurà de transformar o reformar-lo. Hi ha avenços negatius, hi ha pressions i hi ha una iniciativa nacional que rep el suport de 50.000 persones, una petició al Parlament per abolir la formació o l'ensenyament obligatori de la segona llengua, que en la pràctica és el suec, per eliminar el suec com a assignatura obligatòria a les escoles. Això seria un cop al bilingüisme. Crec que no s'acceptarà, però sí que hi ha pressions per això. I per posar les coses una mica, trobar un equilibri, s'estan fent aquestes coses, com a mínim en els nivells més elevats. És difícil saber si les coses avançaran així, però com a mínim les pressions sí que existeixen. Gràcies. Tancarem aquí el debat. He rebut últimament una pregunta, però em sap greu perquè s'ha acabat el temps. I a més una pregunta que tracta sobre Catalunya i no sobre Finlàndia o Flandes. També tenia una pregunta adreçada per Stenbeck, que li preguntava si podia explicar el sistema educatiu a Finlàndia, com que surt del tema de la taula rodona aquesta tarda. No li adreço la pregunta. Tanmateix, el recomano que llegeixin el llibre que ha publicat fa apenas 3 mesos el professor Xavier Melgarejo, que es titula Gràcies Finlàndia i que exposa en detall el sistema educatiu en aquell país. Els llegiré breument alguns dels tuits que han circulat mentre estàvem fent aquesta taula rodona. L'un diu: en totes les intervencions del simposi s'evidencia que els drets lingüístics no respectats corresponen a llengües minoritzades. Un altre diu: reconeixement al síndic de Greuges per promoure els drets lingüístics en el marc dels drets civils. I finalment, una que diu: l'exministre d'Educació finès diu que si un dia Catalunya és independent, no s'oblidin vostès de les altres minories d'Europa. Tancaríem, doncs, aquesta taula rodona constatant que les experiències que hem escoltat transparenten una mateixa concepció de la dignitat humana, de la reconciliació social, del diàleg obert a les raons de l'altre, i que en elles mateixes, de la mateixa manera que les nostres lleis aquí a Catalunya,
reivindiquen una universalitat dels drets lingüístics. Hi ha una manca de referència als drets lingüístics en els tractats internacionals, en els tractats reconeguts per les Nacions Unides, i precisament per això és tan important iniciatives com la que va redactar una Declaració Universal de Drets Lingüístics que va ser sotmesa a la UNESCO i que està fent el seu procés. Per parlar-ne tot seguit, la següent presentació la farà Isidor Marí, que per descomptat és president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, però que també va ser el president del comitè científic que redactà la Declaració Universal de Drets Lingüístics. Els agraeixo a tots la seva atenció, agraeixo als nostres dos ponents les seves brillants intervencions i els convido a la taula següent. Moltes gràcies.